La darrera reunió del Consell Local de Cooperació d'aquesta legislatura s'ha celebrat a l'Espai Josep Romeu, posant així de manifest l'acció sensibilitzadora, ja que és on està instal·lada l'exposició Cooperació Vic-Senegal, que més tard serà itinerant. I és que un dels mandats del Pla Director de Cooperació al Desenvolupament, a banda de la cooperació directa, és la de sensibilitzar la ciutadania. A més d'estudiar el Pla Anual 2015, el Consell va conèixer la decisió del consistori de contribuir amb 10.000 euros a la campanya Ajuda d'Emergència a Nepal de Creu Roja per a pal·liar les extremes deficiències sanitàries que han comportat el seguit de terratrèmols que han sacsejat la regió. La reunió va estar presidida pel regidor de Cultura i Ciutadania, Joan López i Querol, que va aprofitar l'oportunitat per acomiadar-se i fer balanç de la gestió de la unitat de cooperació en aquests darrers 4 anys. Aquest 2015, el Pla Anual compta novament amb el 0,7% del pressupost municipal d'impostos directes. Així es recupera el percentatge que per voluntat política havia disminuït fins al 4% els últims 3 anys.